112 digui quina ruta fan, la ruta de la Mola. Hi ha persones ferides, Tenen les coordenades. Estan en una zona accessible o no és accessible. Passarem l'avís a bombers, d'acord? I a serveis mèdics. Les preguntes més importants que fem en el cas d'un rescat de muntanya, primer de tot és d'on han sortit, quina ruta fan, en quina zona creuen que es troben, on han aparcat el cotxe. També és molt important saber si és accessible on estan. Per exemple, si hi ha un camí que hi pot arribar una ambulància o si estan en un penya-segat, llavors tindrà que anar un helicòpter de bombers. Després també és important quantes persones estan afectades o ferides, les edats que tenen, i després també si tenen més d'un telèfon mòbil de contacte, perquè imagina't que es queden en un lloc que no tenen cobertura algun del mòbil o si no tenen bateria. Després també els preguntem si tenen menjar, si tenen aigua, si tenen abric, perquè si és de nit o si estan a l'hivern, doncs també és important saber-ho. Per nosaltres és molt important quan la gent truca al 112 que ens facilitin la localització on estan, la meteorologia on està, els ferits que són, l'estat de la víctima i que sobretot truquin abans que es faci de nit. Un cop hem fet la valoració pels rescatadors, valorem la millor manera d'extreure la víctima del lloc de l'accident. El tipus d'emergència que ens entra a través del 112, aquí al GRAE, normalment és l'excursionisme, gent que s'ha fet mal al medi natural i que són llocs inaccessibles i que hem d'arribar-hi mitjançant mitjans aeris. És molt recomanable per a la ciutadania que es baixi l'aplicació My 112. És una aplicació gratuïta i, a més, si ens truquen des d'aquesta aplicació, sabrem exactament on són.